Sent-me Cocentaina és un projecte personal, però com tots els grans projectes personals no tindria sentit si no estigués recolzat per un col·lectiu social, com és el poble de Cocentaina, representat per el seu ajuntament, que és qui des del primer any, des de la primera edició del Sent-me, organitza aquest event. Per a mi és un plaer ser el director artístic i el creador d'aquest encontre, d'esta trobada, d'aquest foro d'aprenentatge i de gaudiment de la música clàssica que converteix a Cocentaina cada mes de juliol en un poc la xicoteta capital cultural de l'interior de la Comunitat Valenciana. És un orgull i un honor que Cocentaina torna a acollir la 7ª edició del Sent-me, una edició molt peculiar que ha tingut que adaptar-se a les circumstàncies de la pandèmia mundial, però una edició que no hem volgut perdre perquè el compromís de l'Ajuntament amb la cultura és vital i per això s'ha mantès en un format molt més reduït, però molt digne per al poble de Cocentaina i per a lo que mereixen cadascun dels artistes que durant aquests 2 dies han xafat i xafaran l'escenari del Palau Comtal. Esperem que tot el públic fidel que porta 7 anys assistint ací al Palau, disfrute moltíssim de tot el que s'ha preparat per a ells i els esperem l'any que ve amb moltíssima més força. Per fi aflega els grans dies del Sent-me, un 7ª edició del Sent-me, el 250 aniversari del naixement de Beethoven, i és un Sent-me molt esperat per tota la població de Cocentaina per el que significa. El Sent-me és un sentiment i és una música que aplega a tots, grans i menuts. Aquest any ha sigut un Sent-me molt difícil de portar a terme per les condicions de la Covid. Hem tingut que prescindir d'aquest procés formatiu, de les escoles, dels mestres, també del Sent-met dedicat als més menuts, però tot i això, gràcies al treball del director Ignacio García Vidal, hem configurat un programa molt atractiu, gràcies també a l'ajuda de la Universitat d'Alacant i l'Orquestra Simfònica de la regió de Múrcia. I esperem que esta nit disfruten i gaudisquen d'un esdeveniment espectacular. La serenata per a cordes, com a forma musical, és una forma que es remunta realment a les balades dels amants que cantaven a les seues amants, probablement en balcons de palaus com aquest, el Palau Comtal de Cocentaina. És una forma musical que al segle XVIII va tindre moltíssima fama i es va utilitzar moltíssim per a precisament l'esparciment, el gaudiment i la festa dels aristòcrats que vivien en palaus, com probablement el Palau Comtal de Cocentaina. Entre aquests claustres i este pati segurament van sonar moltes serenates. En el segle XVIII, Wolfgang Amadeus Mozart va composar moltíssimes serenates per a cordes, per a vents i per a diferents orgànics. En el concert escoltem la serenata Opus 20 del compositor anglès Edvard Elgar en 3 moviments. Particularment, Elgar es va sentir molt satisfet i molt orgullós del segon dels moviments, el Larghetto, i la va composar en 1892 en un moment de la seva vida de molta tranquil·litat i molta estabilitat.
A l'any 1875, el compositor txec Antonín Dvořák gaudia d'un moment de tranquil·litat en la seva vida, començava a ser reconegut com a compositor, era feliç en la seva vida personal i va composar una de les obres més importants de la seva carrera, la Serenata per a Cordres, opus 22. Aquesta serenata en 5 moviments és la heredera de la forma de la suite de danses del barroc i per això conserva meravelles com el segon moviment, que, malgrat ser un vals i evidentment sonar a vals del segle XIX, continua simbòlicament mantenint el títol de minueto.
Thank you.